innovació. Això és el que ens mou el cor. 15 anys, Eixis líder n'hi ha. Assessorem amb estratègia i mà. Innovació, excel·lència i passió. Fem grans les empreses amb visió. Vam néixer amb un somni ben clar: ajuda cada empresa a transformar-se de veritat. Equip expert, sempre actualitzat, entén les necessitats, troba el camí adequat. Solucions a mida, no val un sol model. Cada client és únic, cada repte és un anhel, i nosaltres al costat, sense por ni recança, convertim dades en força i esperança. 15 anys, Eixis líder n'hi ha. Assessorem amb estratègia i mà. Innovació, excel·lència i passió. Fem grans les empreses amb visió. El món digital canvia cada moment, competitiu, ràpid, exigent, però Eixis es manté ferm i valent. Compromís amb l'excel·lència, sempre present. Fem empreses més eficients, innovadores, competitives, fortes, mai geloses. La IA és l'eina, però el cor és humà, i el nostre equip treballa amb un sol afany: el teu pla. Gràcies als clients, gràcies als que hi creieu, per cada repte que junts hem pogut vèncer. 15 anys de passió compartida. Eixis és família, és marca, és vida. 15 anys, Eixis líder n'hi ha. Assessorem amb estratègia i mà. Innovació, excel·lència i passió. Fem grans les empreses amb visió. I per molts més, Eixis al teu costat sempre hi serà. 15 primavera